Relleno. Amb Albert Mainou. Penúltima secció sobre videojocs amb l'Arnau Laurenc, que com cada dimarts ens porta uns videojocs que estan molt de moda, no pel tipus de joc, sinó per la manera com els juguem, és a dir, amb el telèfon mòbil. Bona tarda, Arnau. Molt bona tarda, Albert. Avui la coseta de pantalles petites. Sí, i mira, bueno, has dit penúltim programa, em fa una mica de pena, però... No, home, no, sí que és veritat que... És una parada. A mi el que em fa gràcia és que sembla que cada vegada vagi portant temes més estranys i també temes que potser la gent és com... Bueno, per això jo ho visc de fa menys. Perquè ara, per exemple, en els telèfons mòbils jo crec que portaré alguna bastant curiós. Passarem una mica per totes les etapes dels telèfons mòbils, que això pot ser problemàtic, perquè hi haurà gent... Clar, jo sempre penso en això de... Clar, els xavals a dia d'avui no han vist un Nokia, un 3310 o un... No. Clar, això... Jo l'he viscut per poc, també ho he de dir, Però, bueno, anem a fer una mica el repàs dels Bueno, no sé si dir videojocs. Sí, es pot considerar un videojoc, sí. No sé si considerar-ho tant com videojoc o com aplicacions que casualment distreuen. Bé, si tu vas a l'Apple Store, hi ha categoria videojuegos, per tant entenem que són videojocs. Sí, però això crec que s'ha adaptat de fa poc, Perquè bueno. Abans eren apps i tu tenies... I ja busques la vida, no? Tot allà. Doncs, bueno, comencem pels inicis dels videojocs en els mòbils, i en aquest cas sí que anem als inicis, tal com dic, que és l'era pre-smartphone, que òbviament no hi havia pantalles tàctils, hi havia tecles, aquestes tecles servien per anar en direccions... de la base esquerra-dreta. I per trucar. Sí, que és el més important. Bàsicament era per el que servien els telèfons. I crec que la marca potser més coneguda pel tema dels jocs, de fet, la intro també... Bueno, la intro, quan ensenyes el mòbil, era Nokia, que tenia les dues mans que es donaven... Connecting People. Sí, el Connecting People. I Nokia va ser justament la marca que va fer els potser 3 jocs més importants pel mòbil. Un d'ells, el que tothom estarà pensant, que és l'Snake, que va ser, de fet, el primer que va sortir, el 97, bueno, va sortir amb el mòbil que va sortir el 97, que va ser el 3310, si no recordo malament, i, bueno, una serp que menjava, si no recordo malament, són pomes. Sí, em sembla que sí, i s'anava fent llarga, no? Sí, que casualment, clar, i no serp, pomes, sí. No sé, un aspecte una mica bíblic, no? Bíblic, sí, podria ser. Tenim l'Snake del 97 i després tenim... Era molt addictiu, aquest joc. Sí, de fet, jo no conec a ningú... A vegades en la simplicitat està la gràcia. Però jo no conec a ningú que en aquella època s'hagués passat, que hagués completat la serp completa. És a dir, que hagués fet tota la pantalla amb la serp. A dia d'avui sí que es veu molta gent que et fa la pantalla sencera i és una bogeria. Seguidament tindríem l'Space Impact, que era un tipus marcianitos, era bastant cutre, et diríem un Space Invader, però molt, molt mal fet. També era l'època a lo que s'adaptava, doncs, bueno, òbviament... Seguien 100 píxels, allò, Sí, totalment. Era una pantalla de píxels. Totalment, el que passa que, bueno... encara més petita. En aquest cas, l'Space Impact, que va sortir en el 2000, la curiositat que tenia era que, si no recordo malament, no tenia moviment. És a dir, tenies temps, però no tenies moviment lateral en les naus, sinó que era només vertical. I després d'això... Era d'escroll lateral, no?, pel que veig. Si és aquest, Si és aquest, Space Impact... Sí, això, que he dit vertical i no horitzontal. És al revés. És horitzontal sí. I seguidament teníem el Bounce, que... Clar, aquest sí que és més fàcil explicar-lo, clar, aquí ja estem parlant del 2001, que els jocs començaven a tenir una mica com profunditat, i llavors era la barreta aquesta que es movia a dreta i a esquerra, i que anava rebotant una pilota contra uns una mena de pong, brics. No? Venia a ser una miqueta. Sí. Clar, jo recordo, de tots aquests, haver jugat a l'Snake, òbviament, a l'Space Impact vaig jugar molt breument, i al Bounce no vaig jugar a mòbil, jo vaig jugar a l'ordinador. Sí? Jo aquest joc, estem parlant del 2001, hi havia ordinador a casa meva i el mòbil no el recordo. És a dir, és com, si tinc alguna memòria, saps allò de quan ets petit que diuen sí, tu vas anar a aquest país de viatge, i dius... No me'n recordo. Doncs això és el mateix. I a part, també va sortir el Tetris adaptat a mòbil. Jo crec que la pitjor adaptació d'un joc a mòbil, perquè clar, havies de girar la peça
I això eren amb els mòbils que tenien com la creueta enmig, no sé si us recordaràs. Sí. Llavors havies de picar cap a dalt, però clar, depèn de com, si tenies el dit molt gran o no, no sabies on picaves. És que clar, és que jugar amb mòbils sempre... Jo, el problema que he tingut sempre amb els mòbils és que jo tinc dues botifarres en lloc de polses. I clar, a vegades a mi aquests dits ja m'ocupen un percentatge important de pantalla. Sí. Imaginem aquella època que la pantalleta era res i menys i havies d'anar movent uns dits amb un mini teclat. Clar, encara ara, per exemple, que els mòbils tenen una pantalla bastant gran, doncs mira. Però justament ara que passarem a lo que és la revolució Apple i Android, que van ser com els primers smartphones i de més, clar, aquí hem de recordar, si no estic equivocat, les primeres pantalles eren 3,5 polzades. Podria ser. És a dir, 3,5 polzades. Eren molt petites. Clar, també és veritat que hi havia marques de mòbils que feien pantalles rares i mòbils que s'estiraven i no sé què. Recordo que també va sortir la N-Gage, que era la consola... de Nokia, em sembla que era. Correcte, que va ser bastant fracassot, allò, Es considera un fracàs, però clar, també s'ha de comptar que Sony, marca Sony, els telèfons que treia eren telèfons que giraves, els obries com un flip phone, giraves la càmera i era una videocàmera o amb reproductors MP3 integrats o coses aquestes. Llavors, Nokia realment va intentar buscar més el tema del videojoc. Però en aquest cas, amb els primers smartphones... Anaven amb cartutxos, no? Sí. De fet... Però és que això ja era més una consola portàtil. És bastant fàcil trobar tant la consola com els cartutxos a botigues de segona mà. Ah, sí? Perquè ningú vol, bàsicament. Però tan dolents com eren. És terrible. Però en aquest cas, del 2007 al 2012, aquí ja van començar a sortir els primers jocs en pantalles tàctil. En aquest cas, què és el que podem trobar? I a més eren color. Sí, important. Doncs què podem trobar en aquests primers smartphones? Tenim els jocs dels ocells, els Angry Birds. Home. El llançador de pollos... De pollos enfadados. Sí, que, ja... és un tipus de joc que, òbviament, ha tingut molt d'èxit perquè crec que han fet una pel·lícula. Van fer una pel·lícula, sí. No estic equivocat. Sí. Després teníem el Doodle Jump, un joc en el qual eres un personatge que la boca et semblava una trompeta i que tu li havies d'anar fent com línies en la pantalla perquè anés saltant. I si la línia era més llarga o era més curta, proposava més... Una mena d'extraterrestre. Aquests van sortir el 2009, és a dir, anàvem més o menys ben encaminats. Sí. Dic, més o menys, perquè després veurem cap on anem. Fruit Ninja, el 2010. Ostres, boníssim. Molt bon joc. De fet, em recorda també molt el d'apretar les formigues, que aquell, és el joc pels gats, perquè tu agafes un iPad, li fiques un gat allò i es torna boig. Teníem el Temple Run, que avui ha passat potser, ha evolucionat al Subway Surfers o de més, que també parlarem d'aquest. El Cut de Rob també és del 2010. Aquest és el del cocodril, no? Era un que tenies una peça amb una corda, llavors tu havies d'anar tallant per donar-li com la direcció. També és veritat que amb els mòbils que teníem en aquella època, com no carreguen... Sí. El del cocodril no. El del cocodril és el de l'aigua. El Cut de Rob, sí, és el bitxito aquest verd. Llavors, era un joc que no és que fos gaire fàcil de... No, jo no vaig aconseguir passar gaires pantalles. Al final em donava per vençut ja. Però era molt divertit. Sí. Home, que ja implicava una mica d'ingeni, de calcular les trajectòries... Era complicadot. Sí, no era senzill com un Fruit Ninja, per exemple, que tu anaves amb el dit a saco, però tenia una mica de complicació, igual que, i a mi m'agrada potser tocar aquest tema, que és el Plants vs Zombies, que és una estratègia de torres i de més, que és que a mi m'agrada portar aquest tipus de jocs, és com la simplificació de l'Advance Wars. Sé que no és el mateix, òbviament, però és com una mica d'estratègia, bèl·lic... Té lo seu. I tot això estem parlant que és 2010, i el 2011 va aparèixer un joc que a mi em va agradar molt, que és el Jetpack Joyride. Ostres, molta conya amb aquest joc, Crec que... ara et diria de memòria, igual, tema Temple Run, tema Subway Surfers, però per mi va ser el joc de runners que més em va desesperar. El Temple Run, al final era una mica com Indiana Jones i coses senzilles, i el Subway Surfers... Això era un shooter, no? Per això, en tota regla. És un runner.
És un runner, és un runner. Un run and gun, vaja. Sí. I, bueno, aquests són els primers jocs que van sortir així destacats, òbviament, per als primers smartphones, i a partir d'aquí ja va ser quan potser va haver-hi com la segona època de videojocs per a smartphones que van triomfar una mica més i que ja eren jocs, no eren aplicacions d'aquestes per passar el rato. Llavors, època 2012-2016, i ojo perquè el que he dit abans va ser una molt bona primera època, en aquesta segona no la considero dolenta, però potser va ser quan les empreses van dir podem treure diners. A monetitzar-ho tot, vinga. Per què? Perquè el primer joc que tenim aquí es diu Candy Crush Saga. Home... El joc de, ui, t'has quedat sense vides, comparteix amb els teus amics o paga. O paga, per poder seguir. Un joc molt addictiu, Sí. un trencaclosques, jo crec que tothom ha jugat o tothom s'ha descarregat, perquè, ui, estic esperant a l'hora del metge, sí. o el que sigui, i te'l descarregues. I dius, i per què m'estic descarregant això? Jo el tinc instal·lat, no jugo. Però de tant en quant dius, no tinc res a fer. Poses a jugar, fas un Són jocs trencaclosques. aquells que t'enganxen temporades, no? Potser un altre Sí. dia t'hi tornes a enganxar i t'hi passes 2 o 3 setmanes I a sobre, allà cada dia. quan jugues, te repenteixes, perquè dius, però per què estic fent això? Podria estar aprofitant el temps. Bueno. Segon joc, igual, no és mala època, però a mi no m'agraden les polítiques que tenen. Clash of Clans. Construeix el teu poble, fes-lo créixer, fes que un gegant et protegeixi, mata altres... Bueno, molt ben adaptat. Un joc que realment et porta a una època medieval, fantasia i de més. L'únic problema és que té l'aspecte competitiu que, bueno, per mòbils i depèn de quines edats, doncs... Aquest ja es juga en línia, no? Contra altres participants, que això també ho hem de tenir en compte. Sí, correcte. Que això jo crec que és una de les peces que va fer que es perdés una mica l'essència de joc de mòbil o aplicació de mòbil i ja comences a fer com a joc, com a eSports, perquè em sembla que hi ha categoria d'eSports. Seguint amb aquests, anem a lo contrari, anem a Flappy Bird. No és competitiu, perquè no es pot competir, però sí que és un joc estressant en el qual ets un ocell que cada vegada que tu li dones un copet a la pantalla, l'ocell salta o vola i es podria assimilar al Geometry Dash, es podria assimilar a jocs així de ritme, Sí. en el qual tu has de mantenir, doncs, sense xocar-te contra absolutament res, durant X temps. Has de volar entre unes sospitoses canyeries de color verd, Sí. que no recorden absolutament a res que s'hagi fet abans. Clar, però de fet ho penses i si t'has fixat en l'ocell, Sí, s'assembla una mica a un característic peix. sí, del Mario, Sí, del Mario. Bueno, casualment no han tingut mai cap denúncia per part de Nintendo. No. Mira que a Nintendo els agrada denunciar. Sí, són molt així. Pues en aquest cas no. Arran fixa't. d'una denúncia va aparèixer el personatge del Kirby. Sí, correcte. Doncs mira, seguit Subway Surfers, com hem dit abans, També. un run, no sóc fan, però aquí sí que venen dos dels jocs més importants probablement d'aquesta època i dels quals jo m'he de declarar fan. Un d'ells és el 2048. Jo desconec si hi haurà gent que ha jugat en aquest joc tant com jo. És com un sudoku, no? Bàsicament és un joc en el que tu tens 4 direccions. Llavors, et surten en una quadrícula de... Bueno, són 4x4, llavors et surten quadrets de 2 o 4. I tu, si vas cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a dalt o cap a baix, quan s'ajunten dos d'aquests quadres del mateix número, es sumen. Llavors, si tens dos dosos i s'ajunten, tens un 4. Un 4. I ja t'apareix, cada vegada que fas un moviment, t'apareix un o dos quadros. Si el tornes a ajuntar, 8. I l'objectiu d'aquest joc és arribar a 2048. 48. Què passa? No és per mi aquest joc, O et quedes sense moviments o estàs calculant com si fossis Albert Einstein abans de... No sé, o sigui, és una bogeria. I per altra banda, aquí tenim un joc d'anar movent el mòbil i l'altre és de moure's un mateix, perquè arribem al Pokémon GO. Home... Un dels videojocs per mòbil potser més utilitzat per fer esport inconscientment. Sí, un procés de selecció natural. Sí. I a part, no ho diré així tal qual, però potser sí que incita una mica al tema de la ludopatia. Perquè
Cada dius, he de caminar perquè l'ou que tinc aquí de Pokémon eclosioni. Vaig a caminar. Clar, no és el mateix que posar diners en una màquina, però bé, estava una mica... Em sembla que hi va haver-hi països que el van prohibir o van decretar zones que no podies entrar, perquè clar, s'utilitzava la geolocalització de tot el planeta, no? El problema està en que als Estats Units, per exemple, si no recordo malament, va sortir una notícia de que hi havia un Pokémon legendari a l'àrea 51. Hosti, clar. Llavors, clar. Tots allà... Crec que és comprensible que les autoritats diguessin, sisplau, no vingueu aquí, que no trobareu... No, aquí no hi ha Pokémons. Clar, tu imagina que el Pokémon en cas fos l'Snorlax. Potser és això el que van trobar, el que estaven estudiant a l'Àrea 51, precisament. Un Pokémon llegendari, no? Tot al final va ser un Pokémon. Podria ser, clar. Imagina't arribar a l'Àrea 51 i veure un policia i que et digui, però què fas aquí? No, he vingut a pel meu Snorlax. Bueno, llavors passi, home. No passa res. S'ha filtrat que teniu Pokémons, no? Exacte. I bueno, parlant de Pokémon, ara també està el joc de cartes de Pokémon com a aplicació, que aquí també és una altra bogeria, i hi ha molta gent posant pasta per cartes virtuals. No direm de quines edats estem parlant, però és preocupant. Seguim. Hem parlat de la segona generació de videojocs en telèfon mòbil. Passem a la tercera, que aquí ja entren molt fort els eSports. I ojo, perquè aquí sorprendré. Perquè casualment, que estem acostumats, hem dit el Clash of Clans, hem dit el Pokémon, hem dit tal, casualment aquí entren els shooters. Sí. I shooters no van haver-hi pocs, i de fet una altra cosa que sorprèn és que aquí és quan van sortir els primers mòbils que tenien els gatillos externs, no estaven a la pantalla, sinó que estaven en la carcassa del mòbil. Llavors, jocs que van sortir aquí, el PUBG Mobile, que és el joc aquell en el que podies matar amb una casserola i el... No em sona de res, aquest. És molt divertit, bueno, és molt... PUBG. Has de posar PUBG, que és Player Unknown Battleground no sé què. Sí, ara el tinc. I a la mateixa època va sortir el Fortnite. Home. Els dos casualment són Battle Royals. El Fortnite és més animat, és més potser personatges de colors i tal, i el PUBG és hola, soy el soldado ruso militar, saps? És totalment diferent. El que passa és que aquests ja necessites potser una mica uns accessoris per poder-hi jugar com Déu mana, I se'n venen molts perquè tens el joystick, tens de tot. I és el que et deia, els mòbils aquests amb gatillos van sortir per la necessitat justament de que necessitat, anem a ser sincers, ningú necessita un mòbil amb gatillos. Per facilitar, bàsicament, el joc. Però bueno, òbviament hi havia aquesta opció. I aquí també ve un joc molt important, i de fet, això a la quarantena va haver-hi molta gent que el va jugar, que és Among Us. Ostres, que és també, aquell de l'assassí silenciós. Jo crec que és el joc del Covid. Sí, és a dir, en el Covid tothom va tocar aquell joc i tothom el va tenir instal·lat o per lo que fos. I també van sortir els... aviam com ho dic... Jocs de... És que no són jocs de Wi-Fi... Bueno, seria com un RPG, però amb slots. El típic joc de... els personatges són femenins, estan super sexualitzats, porten molt poca roba, normalment són fades o personatges amb ales. En aquest cas estem parlant de Genshin Impact. Bueno, jocs d'aquest estil, també va sortir Call of Duty, va sortir al AFK Arena. Bueno, va ser l'època potser de la millora visual en els jocs i també la millora de pagar pasta per aconseguir aquest skin que tant t'agrada o que tant et pot agradar. Definitivament va ser, per mi, com el final d'una època, perquè teníem jocs molt bons i aquí va ser un posa pasta, vicia't amb el mòbil, i aquí jo i molta gent vam decidir que era el moment potser de comprar un ordinador de molt bona qualitat. I a partir d'aquí entrem en el 2021, passada la quarantena, de 2021 a 2025, molts jocs que han sortit amb tema d'intel·ligència artificial, molts jocs que han sortit amb multijugador ja eficient, que no es penja ni es queda una mica pillat per allà, i amb realitat augmentada. Ja pots fer els teus avatars, pots fer històries aquestes, i pots utilitzar-los, òbviament, amb la càmera
i la pròpia càmera del mòbil, no sé si tu l'has provat en algun moment, el Minecraft. No, no he jugat mai al Minecraft. El Minecraft de mòbil, tu pots utilitzar la càmera, pots sortir al carrer, la càmera detecta la superfície i et fica blocs perquè tu vagis picant a la pantalla. És una fricada xulíssima. Mare meva. Total, què tenim aquí? Per una banda tenim el Diablo, joc super reconegut, òbviament, en Xbox, doncs l'han adaptat a mòbil. Tenim el Marvel Snap. Comencem aquí amb jocs de cartes, com dèiem abans amb el de Pokémon. Doncs el Marvel Snap va ser un dels jocs així més importants. Òbviament també estava el Hearthstone abans, però el Hearthstone potser es va quedar com una segona part del Magic the Gathering, el mític joc de cartes. Sí, que també hi és, em penso, no? Sí. Magic. El que passa que el de Magic és el mateix, pagues diners per cartes virtuals. Jo és una que mai entendré. El Black Lotus. Sí. També tenim el Honkai, que és un estil Genshin Impact, però la gent diu que és millor, no sóc jo aquí per valorar-ho. I aquí tenim ja potser coses més actuals, més de multijugador, i que estan molt de moda. Per una part tenim el Monopoly, per la gent potser una mica més gran, que el Monopoly és molt divertit a nivell de mòbil i bueno, doncs, pots jugar per torns igual i parlar amb la gent. Tenim l'Stumble Guys en el cas de mòbil, en el cas d'ordinador el coneix la majoria de gent com a Fall Guys, que són els niutets aquests que semblen que caminen una mica panxuts i tal. Més de panxitos. Sí, de fet em recorda molt a la imatge corporativa de Conguitos, però amb caputxa. És una mica estrany. I per altra banda tenim Roblox. També. Jo, de veritat, que t'he de dir que Roblox em sembla la millor invenció a nivell de videojocs, perquè han creat un portal en el qual tu pots jugar a qualsevol tipus de videojoc des d'un mòbil gamma mitja o baixa, i per posar exemples pots jugar a jocs de carreres, a jocs de lluita, a Battle Royals, pots... no sé si us recordareu del Jabotel o jocs d'aquest estil, o el Club Penguin, doncs es pot jugar també aquest estil de jocs. És una plataforma que té milers i milers de jocs i a part que cada dia la gent puja més. I això està mòbil. És a dir, mis dieces, com diuen por ahí, per aquest joc. I aquí estaríem ja en l'última, diguem, generació de videojocs, entre cometes, de mòbil. Però jo ara aquí entro en 2 punts. El primer de tot, parlar de jocs estranys, que serà molt ràpid. Tenim Surgeon Simulator, el típic joc aquest del doctor que si poses la pinça. Doncs aquest joc existeix... Operación. Doncs aquest joc existeix en mòbil. Tenim un joc que es diu I Am Bread. Aviam si et pots imaginar el que és. I Am Bread. Soc pa. Un tros de pa. Sí. I què creus que fas com a pa en un joc de mòbil? Doncs res, absolutament res. Voler sortir de la torradora. Jo crec que a nivell de joc és increïble. És a dir, és absurd, sí, però segur que te'l voldràs descarregar. Seguim amb el Plague Inc. Aquest joc va fer molt famós per quarantena. Un joc en el que tu ets un virus i t'has de desenvolupar pel món. Útil? No. Entretingut? Molt. I per últim, el Baba Is You, que és un joc de... un puzzle, un trencaclosques d'aquest estil potser una mica més raro, en el qual se suposa que has d'ajudar un grup... Ets un gos, has d'ajudar a solucionar problemes d'aquest gos molt estúpids, però quan dic estúpids és no puc obrir la porta, què he de fer? Clar, ets un gos, no pots obrir el pany. Bueno, doncs he posat un exemple que ni s'apropa a la realitat, però és una mica per aquí. I ara sí, tenim la part important. Dit això... Haurem d'anar una mica ràpids, Sí. Jocs més descarregats, què és el que... Quin podries dir? Et dic si és correcte o no, però... Candy Crush. Candy Crush seria un dels més descarregats. Sí, no? Però anem a fer un repàs de la llista ràpida. No sé si el Miquel té algun joc que cregui que sigui dels més descarregats de la història. Jo és que m'he quedat amb el Candy Crush. Candy Crush, no? Jo crec que és el que tothom reconeix. Però és el que tinc al cap. Sí. Doncs faré un repàs molt ràpid. Aquests són els 10 videojocs de mòbil més descarregats de la història. El primer de tot seria el Subway Surfers. El segon seria el Candy Crush Saga. Però aquí el tercer, Free Fire. Hi ha un meme molt típic d'un nen petit
que entra la mare i diu no, hoy es noche de Free Fire. Pues aquest és el Free Fire. Tenim Pokémon GO, tenim PUBG Mobile, tenim el Temple Run 2, perquè a l'1, òbviament, pues, es va desfassar, tenim el Clash of Clans, tenim l'Among Us, però aquí entren els dos que a mi m'han sorprès més. El primer de tot és My Talking Tom, que és un joc d'un... És el gat aquell. És un gat que et parla... Aquell, sí, hòstia. Bueno, de fet, que t'imita la veu, que és que ni et contesta. Sí. I el desè, completament enamorat d'aquest joc, és el 8-Ball Pool. 8-Ball Pool? El joc de billar. Ah, ostres! I amb aquests doncs ja tenim els 10 jocs més descarregats, això del 2024 almenys. Doncs ja m'ha quedat unes coses, 4 cosetes al tinter, Primer, jo crec que ens hem oblidat d'un gran joc que també se'n va parlar molt, que és la Palabrados. Aquest joc, tela, Déu-n'hi-do, aquest se'n va parlar moltíssim. Després un altre tema molt... un meló que s'ha d'obrir, que és aquesta mania de fotre anuncis de videojocs que després no existeixen, que te l'intentes descarregar i allà no té res a veure amb el que t'estan anunciant. Això és un problema, però també és veritat que jo espero que es trobi una solució i que facin jocs d'anuncis de jocs. També. I després aquesta mania que potser és que jo ja soc massa gran, ja soc un boomer, que t'instal·les un joc i aquell joc per jugar-hi has d'entrar a 1000 pantalletes, tant tot ple de mini-iconos que cliques i t'envien a una botiga per comprar no sé què, i comença... I jo m'estresso, ja em perdo. Dic, a veure, porta'm a la pantalla perquè vull començar a disparar. Però no, t'envien allà un lloc per fer upgrade del teu personatge i a més comprar no sé què i enviar missatge no sé què. I jo em perdo. Jo de debò que veig allà i dic, però hi ha algú de debò que s'entera amb aquest joc, sap jugar-ho això? Perquè jo al final ho acabo esborrant. Jo deixo el missatge que aviam si hi ha algun desenvolupador que ens fa un buscamines pel mòbil. Exacte, o un solitari. Arnald Laurent, moltes gràcies per venir aquí al Rellant un dimarts més. T'esperem d'aquí una setmana per acomiadar temporada, Doncs vinga, nosaltres, hora de posar-nos al dia amb l'actualitat. Aure, quines són les notícies més importants d'avui?